El 28 de juny va començar la festa major que es va estendre fins al 3 de juliol, 6 dies de diferents activitats per tots els públics. Després de la tirada dels 29 trons, els gegants es van instal·lar a Sant Jaume per tal d'iniciar la festa popular. Acompanyats pels membres del Club de Bàsquet de Premià de Dalt, que aquest any celebren el 30è aniversari, van iniciar una rua fins a la plaça de la Vila on es va desenvolupar la resta de la nit. Aquest any, coincidint amb el Dia Internacional de l'Orgull LGTB, el manifest l'ha llegit Jan Vila i Peric, un jove vinculat al poble. Durant el pregó, amb col·laboració del Club de Bàsquet, els presents van poder gaudir del sopar de la Vila, a més dels agraïments per part d'Emma Escolano, Martín Turé i l'alcalde Josep Triador. Els presents destaquen que són festes molt divertides per totes les edats i que hi ha gran multitud pels més petits, com explica la Laura Moreno. Cada any venim a les festes perquè fan moltes coses pels nens, és molt divertit, col·laborem, venim als concerts, venim a les coses dels nens i la veritat és que són festes molt divertides per totes les edats. Finalment, la festa va acabar amb un clàssic que ja celebrava la seva 8ª edició, el Festival de Playbacks FM, on 23 grups de totes les edats van fer les seves representacions per deixar-nos amb un bon tast de festa major.